Per a mi Covid significa moltes coses. Al començament va significar por, incertesa, no saber al que estàvem exposats, la capacitat que tenia de poder-nos contagiar i que podia arribar a ser mortal, la por de poder transmetre-ho a les famílies a casa, a la meva parella, amb qui convic, i tenir aquesta incertesa, sobretot per no saber fins a quin punt podíem estar protegits. Per mi la Covid és la C, que representa el coratge, la O com a oportunitats, la B com a vivències, la I, l'impacte que va tenir, i la D, de decisions. La paraula Covid és un repte. Ens hem adaptat contínuament a canvis als quals l'infermeria crec que ha sabut estar al nivell que pertocava. La paraula Covid per mi significa un malson, significa un repte a nivell professional, per tots els professionals de la salut, en concret per nosaltres, per les infermeres, un repte que fins ara no ens havíem enfrontat mai i per tant també significa vertigen, significa por, però ara també significa esperança. Amb el Covid vam tenir que canviar tota aquesta manera de treballar perquè en un principi nosaltres teníem més o menys unes 6.000 consultes diàries i amb el Covid això es va convertir en 60.000 ben bé diàries. A partir de llavors vam tenir que multiplicar els recursos. La primera onada va ser destructiu per tot l'equip sanitari. Ens vam veure exposats a una situació que mai havíem viscut, en la qual no estàvem preparats, ni mentalment ni amb els recursos que ens vam trobar, però penso que va sortir de dins de tots un sobreesforç i sobretot aquestes ganes que estan incloses dins de la nostra professió de voler cuidar, ajudar i salvar vides, i vam fer tot el que vam poder per poder adaptar-nos a la nova situació i fer-li front. L'atenció primària ha viscut un abans i un després de Covid. Ens hem hagut de reinventar. Al principi vam patir molt perquè hi havia escassesa de material, faltava personal i ens faltaven mans per donar sortida a les demandes de la població. Quan veníem a treballar sentíem que ens posàvem en risc i vam haver de gestionar les nostres pors i les pors també de la població. En un principi exactament el que he dit era incertesa, era dubte, el no saber si el que feies seria el correcte per a poder dir que arribaves a casa bé i que havies pres les mesures correctes. Era un canvi continu, t'adaptaves a protocols, t'adaptaves als EPIs que t'anaven portant. Semblava que lluitaves contra un fantasma, no sabies que cada dia canviarien coses, sabies que al carrer, jo, per exemple, me'n recordo el fet que anaves de l'hospital a casa, de casa a l'hospital. Si un dia anaves a comprar, veure aquells carrers deserts, veure aquella sensació, jo no sé, va ser molt desagradable. Al principi de la pandèmia nosaltres treballàvem, la població estava confinada a casa seva i tenien moltes consultes, moltes preguntes, moltes dubtes i molta por. I llavors nosaltres hem estat allà al costat d'aquesta gent, de tota la gent que ha necessitat, intentant resoldre aquelles consultes, intentant donar assistència quan la necessitaven. Pitjor ha sigut a l'inici de la pandèmia, les primeres onades, quan hi havia tota la incertesa sobre el virus, el desconeixement total. Hi havia també la ignorància aquesta, però també la incertesa, la incredulitat. No acabàvem de creure que d'alguna manera això fos real i tingués aquest impacte tan devastador que ha tingut. Els nostres pacients són persones que normalment estan amb un coma induït, que necessiten
que supleixin totes les seves necessitats, des de les més bàsiques a les més complexes, i som els ulls i les mans que identifiquen totes aquelles variables que puguin identificar el deteriorament d'aquell pacient i poder actuar de manera precoç per poder fer-hi front i ajudar-lo que avanci per poder sortir. Donar molta tranquil·litat a nivell emocional. No? Bàsicament el que ens hem centrat és molt en la contenció emocional de la població i dels residents, dels usuaris en general. En aquell moment vam haver de centrar-nos molt en la contenció emocional. Jo també em vaig contagiar a aquella època i veure com els teus companys es contagiaven realment donava inseguretat, por. I van ser unes èpoques complicades, molt complicades. I quan arribes a casa, afecta a casa. També recordo que tenia la primera dosis de vacuna. Jo parlo per mi, perquè jo no sé si va ser així o no. Vam tindre els controls de PCR, tot el que ens fan fer, però estant confinada a casa, de cop vaig perdre el gust. I perdo el gust i penso, això no va bé. El dia següent va semblar que notava un pelet el gust i l'altre dia vaig recuperar el gust. I dic, penso que la vacuna m'ha salvat. Els professionals de la salut estem acostumats a veure morir persones, però també estem acostumats d'alguna manera a acompanyar-les durant aquest procés, juntament amb les seves famílies. I això durant la pandèmia ha sigut algo impossible. Llavors, també té un impacte emocional pels professionals que és molt important, no? I que penso que arrastrarem durant molt de temps. La manca de material la vam viure a nivell estatal tots els hospitals i com a anècdota vam arribar fins i tot a utilitzar, reutilitzant bates, esterilitzant-les, fins i tot a vegades quan ens quedàvem sense, fins i tot arribar a utilitzar bosses d'escombraria a falta de, no? Vam arribar fins a aquest punt. El pitjor dia que recordo va ser la primera onada, en la que ja havíem tingut aquella setmana diverses morts i lamentablement no podíem deixar que la família acompanyés en el procés d'últims dies als nostres pacients per al risc que comportava. I recordo que estava acompanyant a una pacient que es trobava en aquesta situació i quan quedaven unes hores com va començar a sonar el telèfon mòbil que es trobava dins de la bossa sota del llit amb les seves pertinences i en aquell moment se'm va gelar el cor. Vaig pensar, serà l'amiga, la veïna que s'ha entrat que està ingressada i que truca per veure com es troba. I això va ser molt dur. El pitjor dia de la pandèmia potser van ser dos. A nivell personal, quan jo em vaig infectar, i a nivell professional, quan teníem el sentiment d'impotència de no poder parar aquesta cadena de contagis i les conseqüències que tenia, no? Quan començaves a veure gent que havies d'hospitalitzar o gent que es moria, realment eren moments molt durs, molt d'impacte i molta impotència. Un dels moments que recordem de més d'impacte va ser quan el Covid va entrar dins les residències. Va ser un moment en què vam veure que aplicar els protocols de manera ràpida, utilitzar el material de manera correcta, tenir material i fer uns bons estudis de contactes, això era la clau perquè en situacions tancades, en residències que són espais tancats amb gent vulnerable, aplicar totes aquestes mesures en la major brevetat possible era la clau per contenir el virus. Hem fet un equip, ens hem donat ànims, el nostre afecte, l'intentar que cada dia superéssim les petites depressions, no, però potser els petits decaïments o manca d'ànims que podíem tenir. El més gratificant és una mica l'esperança ara de la vacuna, l'esperança de tornar a la normalitat. Jo penso que això és algo molt important i que ens dona molta llum i també durant aquest procés de pandèmia la unitat dintre del col·lectiu, en aquest cas d'infermeria, que sempre ha sigut un col·lectiu unit, però com fins ara potser no ho havíem palpat tant, aquesta unió d'esforços entre altres professionals, entre altres companys, i que tots jugàvem a intentar guanyar a la mateixa batalla. Llavors aquest sentiment d'unitat jo crec que ha fet que això sigui suportable. El moment més gratificant ha sigut veure tots aquells pacients, sobretot els que han estat molt més temps amb nosaltres, com podien sortir i tornar amb les seves famílies el dia que marxaven de la unitat de cures intensives. Conèixer informació, com estan a casa, com es troben de bé, com han anat evolucionant,
és el més gratificant que podem obtenir. El moment gratificant seria el veure que les coses estan avançant, que estan millorant. No? Infermeria ha tingut un pes important en tot el procés de la pandèmia. La millor inversió a un país és en recerca i en coneixement. No? Doncs, això ens ha permès, en aquest cas de la pandèmia, crear una vacuna, dissenyar una vacuna segura i efectiva en qüestió de poc menys d'un any. Durant la pandèmia doncs, també han sigut molt importants els estudiants d'infermeria, en aquest cas, que des de tercer i quart s'han incorporat a primera línia hospitalària, i això és algo que cal agrair-los enormement. No era el seu moment, però sí que ho han fet per la porta gran, d'alguna manera. Han fet molt bona feina, i per tots els companys que els han recepcionat a nivell hospitalari han sigut un aire, no? D'alguna manera, perquè sí que han ajudat moltíssim, igual que la resta d'infermers i infermeres. Actualment, la situació que vivim, a diferència de la primera onada, sí que és cert que hem vist una millora dels pacients, que no hi ha tantes morts i surten millor del que sortien abans, però la sobrecàrrega segueix existint. Seguim amb un cansament ja sobreesforçat i que estem al límit. Hem liderat les vacunacions, hem liderat també els cribatges poblacionals, i ara estem en un moment en què també estem aplicant molt l'evidència científica en tot el nostre treball, en el nostre dia a dia, i ara també hem arribat al moment de començar a fer prescripció infermera, que és un gran moment, que ha costat molts anys i no ha estat un camí fàcil, però jo també penso que el fet d'haver-hi aquesta necessitat per la pandèmia ha propiciat que s'acceleressin les coses, i ara en aquest moment podem gaudir més d'una autonomia professional. L'enfermeria al segle XXI és una professió autònoma. Té les seues competències tècniques, té el seu coneixement humanístic i té la capacitat de gestió. Hem de dir el que hem d'intentar per a que pugui demostrar més la seva independència que té, eliminar totes aquestes organitzacions que tenim obsoletes i aquests llenguatges anacrònics, perquè té la seva capacitat d'autodecisió. Jo penso que ha sigut un aprenentatge ràpid, que ens quedarà gravat de per vida, no només a nivell humà, sinó professional, i per tant crec que s'ha de traslladar urgentment a les aules. De fet ja s'ha fet. Durant aquests cursos anteriors ja es va incorporar tot el que era la patologia Covid, el tractament, les cures d'infermeria i altres, com l'acompanyament al dol, etc., als nostres estudiants, i això és algo que no només amb Covid, sinó que el que s'ha de fer és integrar formació relacionada amb pandèmies. La nostra vocació és millorar la salut tant mental com física dels pacients i de les famílies, i l'únic que volem és ajudar i cuidar-los.